Avui els ganxers han estat llançant els troncs a l'aigua del riu Xúquer des d'Estassut al terme de Sumacàrcer. L'aigua baixava molt mansa i el trasllat ha durat més del que estava previst. Ne tinguem 32 i dos barques, si no m'equivoc. Perdó, tres barques, que és que una d'elles se mos desmuntava, però ja ho hem solucionat. Fa 9 anys que recuperaren la tradició des de l'Associació Cultural Maeros del Xúquer. Esta és la tradició de la Maeranisi de Sumacàrcer i són una trentena d'homes que estan baixant els troncs com abans feien els avantpassats. També Protecció Civil està vigilant que tot vagi bé. Enguany hi ha xiquets, 4 xiquets entre 10 i 14 anys i també dones. Les dones s'han incorporat a participar d'esta celebració, d'esta festa. Els arreplegaven de la muntanya i els animals es tiraven al riu. Desde aquí se ha llevado para hacer el castillo de Játiva, por ejemplo, se utilizaba para hacer muebles, era un medio de transporte para llevar la madera. Una faena molt dura en altres temps que s'ha recuperat com a celebració festiva en molts rius de tot l'estat i que ara es tramita a la UNESCO per a ser declarada Patrimoni Immaterial de la Humanitat.